Esquerra coincideix amb els enunciats de les 10 propostes fil per randa. En el desenvolupament dels enunciats hi ha una sèrie de propostes concretes que caldria discutir en el seu detall. En algunes estaríem més d'acord que amb altres. Esquerra es compromet a no retallar ni la despesa social a Catalunya ni la cooperació al desenvolupament que fa el govern de Catalunya i a mobilitzar ingressos que reverteixin en aquestes polítiques per altres vies. Augmentar anualment el pressupost fins a arribar al 0,077 del PIB de Catalunya l'any 2015, que equivaldria a la part que ens pertocaria del 0,7% de l'Estat, d'acord amb l'objectiu aprovat per la Unió Europea. Pel que fa a les directrius d'equitat entre dones i homes que esmenta el document, així com a l'avaluació, tinc entès que aquestes seran debatudes per la seva aprovació la setmana vinent, precisament dins del Consell de Cooperació, i que, per tant, formaran part de l'entramat normatiu que ens comprometem a desplegar. Esquerra ha impulsat un pla d'acció exterior aprovat pel Govern que inclou la solidaritat i la cooperació, els drets humans i la construcció de la pau entre els seus valors, principis rectors i missió. Esquerra ha impulsat el desplegament de la Llei de Foment de la Pau i es compromet a impulsar una llei catalana de drets humans. El punt tercer, Esquerra mantindrà i reforçarà el seu compromís de reduir i condonar el deute extern dels països empobrits. I això ho podem dir des del Govern perquè Esquerra ha impulsat que la cooperació catalana inclogués la denúncia del deute extern. Pel que fa a la demanda d'aturar aportacions econòmiques a institucions financeres internacionals, cal dir que des de fa anys la Generalitat no hi participa ni té intenció de fer-ho. Pel que fa a les relacions i els acords comercials amb països que no respecten els drets humans o que són part de conflictes armats, si bé és cert que hem ampliat les relacions i els acords amb alguns països amb els que no hi havia relació, també és cert que no creiem en el trencament de relacions amb tots els països que fan aquesta vulneració, sinó en exercir una pressió sobre ells. Esquerra es compromet per l'educació, en el punt número 5, en valors tot reconeixent el treball educatiu i comunicatiu com a part fonamental de la política pública de foment de la cooperació, la pau i els drets humans. I mentre el govern del PSOE ha aprovat, amb el suport de Convergència i Unió, una reforma de la llei d'estrangeria profundament lesiva, i vull dir-ho així, dels drets civils de les persones immigrants, Esquerra impulsava l'aprovació al govern de Catalunya i al Parlament de Catalunya de la llei d'acollida que facilitarà un major grau d'autonomia a la població immigrada. Ha afirmat rotundament que Esquerra es compromet a no retallar ni despesa social ni cooperació, però aquí la qüestió, des del meu punt de vista, des del punt de vista del document, no és només aquest compromís, sinó com. Trobo subratllable en positiu que ha discrepat alguna de les propostes, com per exemple ha dit que Esquerra no creu en el trencament de relacions respecte a països que no respecten els drets humans, sinó en la via de la pressió. No vull deixar-me el tema del trencament de relacions amb els altres països. S'ha esmentat el tema dels acords vigents entre Israel i Catalunya. Vull clarificar, perquè tothom ho tingui molt clar, que no hi ha convenis públics signats entre Catalunya i Israel. Es tracta de convenis privats i de l'àmbit universitari, però no hi ha a nivell governamental cap acord signat entre Catalunya i Israel. Ho dic perquè si no ens queda en l'imaginari aquesta qüestió. Esquerra realment no tenim cap cas de persona pública del nostre partit afectada per temes de corrupció, però hi ha unes mesures concretes. Llei d'informació pública que proposem per la propera legislatura, llei d'informació pública i de transparència, pacte d'integritat en la contractació pública, que vol dir que quan es contracta amb qualsevol institució, a les empreses i tal, hi hagi un compromís de no donar comissions com s'està produint ara i que tots estem veient amb els diversos casos, cas Palau, etc., que estan aflorant, i els diversos casos de corrupció que hi ha a València o en altres llocs, i òrgan únic de contractació pública. Són les 3 propostes bàsiques.